sota dues grans pancartes, una reclamant la llibertat de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart i una altra en defensa de les institucions catalanes. La prèvia de la Diada Castellera de Sant Úrsula va estar carregada de reivindicació política. El primer gran aplaudiment de la plaça va ser pels consellers Jordi Turull i Carles Mundó, que van presidir des del balcó de l'Ajuntament, una diada que els castellers de les dues colles vallenques van voler dedicar als dos líders sobiranistes empresonats entre crits de llibertat i independència per part de tota la plaça. Just després, l'alcalde de Valls, Albert Batet, va ser l'encarregat de llegir un manifest en què va defensar el compromís de Valls i de Catalunya amb la defensa dels drets universals i de les institucions catalanes i en contra dels empresonaments i de l'aplicació de l'article 155. I manifestem, com a vallencs i catalans, el nostre compromís en defensa de les nostres institucions, en defensa de les institucions on resideix la sobirania del nostre poble, la voluntat de tots i totes. Per això, avui a Valls, aquesta diada de Sant Úrsula, aquesta diada castellera que s'escau en aquests moments tan històrics per tots i totes, fem pinya amb el país, com hem fet sempre com a ciutat. Fem pinya amb Catalunya. L'acte previ a la diada es va cloure amb dos pilars reivindicatius de les colles vallenques i el cant dels segadors.